La vida és una lluita constant entre el bé i el mal i sembla que tots tenim un àngel de la guarda i un dimoni que ens tempta. Si és així, aquesta nit no sé on són els àngels perquè ara mateix només estic veient diables, molts diables, desenes de diables de les colles de Canovelles, de Mollet del Vallès i de Granollers pujant per la rampa de TV3. Era només fa una estona. I aquí els tenim, tots ben animats. Quin 3D que farem avui? Fa calor? Són els focus? No, són els diables! Marcel Marceau és potser el mim més famós de la història. Nascut als anys 20, ha portat els seus espectacles silenciosos per tot el món. A la seva escola hi arriben alumnes de tots els racons del planeta. La nostra convidada d'avui l'admira tant que ha adoptat el cognom d'aquest actor com a nom artístic. És la Sílvia Marceau. Havies tingut mai una rebuda tan diabòlica com aquesta? No, estan molt esverats, no? Estan molt bé, molt bé. No tenen només les mans per fer soroll, hi ha alguns timbals per aquí que anirem descobrint al llarg de la nit. Molt bé, molt bé. Quines coses val més dir sense paraules, Sílvia? Aquelles coses que és millor expressar amb gestos. T'estimo i et perdono. Aquestes coses que en paraules són molt fortes i que, a més, no es diuen a casa, perquè a les pel·lícules, quan veus te quiero, hijo, això ningú ho fa. A ningú diu te quiero, hijo, però te'ls estimes, els fills, o el marit, o els pares, no? Penso que moltes coses es donen per suposades i que no es diuen, però amb l'expressió s'han de dir. Les expressions de la cara. T'amagues a vegades darrere de la màscara d'un gest? Soc vergonyosa i quan vaig pel carrer procuro que no em conegin, perquè em fa molta vergonya que em conegin pel carrer, no m'agrada. I procuro sempre anar amb ulleres de sol o sense pintar, molt natural, perquè ningú es pensi que sóc jo. La Sílvia Marceau acaba de celebrar els seus 25 anys d'actriu. Duries començar amb bolquers, no? No, ja era una nena joveneta, vaig començar amb 14, 15, i ja han passat 25. És que sembla que va ser ahir, però estic molt contenta. Són les bodes de plata, que això és tota una... És una trajectòria, ja 25 anys ja és un quart de segle, no? No sé, m'agrada molt que hagin passat 25 anys. La carrera d'actriu és com pujar una muntanya, el que té més valor o el més important és el trajecte, disfrutar del trajecte, que no pas arribar al cim. Sí, disfrutar del trajecte. És com si fossis un botànic que va pujant la muntanya i es va fixant amb les flors, amb les herbes, amb tot el que va trobant pel camí, no? Tu, a més, és aficionada, no? T'agrada del muntanyisme. Sí, exacte. De fet, quan faig muntanyisme m'agrada molt fixar-me en les coses petites que veig pel camí, perquè si veus només la cima, malament, eh? Sílvia Marceau interpreta des de fa 2 anys l'obra Aquí no paga nadie. Això és un diagnòstic de la situació del teatre a l'estat espanyol? No. No cobreu? Tots cobrem i jo pago, perquè sóc la productora, pago tothom, i abans que arribi cap del final de mes, però Darío Fo amb aquesta obra està fent una crítica social molt cruda, irònica, com ell sempre escriu. Retrata també la situació que s'està visquent als països desenvolupats, capitalistes, com el nostre, els llamados estados del bienestar, que no és or tot el que llueix. I, de fet, hi ha molta gent que passa molta pena per poder pagar les hipoteques, els lloguers, i amb el redondeo de l'euro ha estat tot una miqueta bèstia d'aquests últims anys. I jo crec que és una obra més actual que quan es va estrenar aquí a Espanya fa 20 anys. Ara crec que és més interessant fer-la. En aquesta obra, Darío Fo, ets molt combativa. A la vida també ho ets?
Ai, combativa, amb segons quins temes sí. Amb les injustícies, quan els hi fan mal als animals, sí, soc combativa, però amb la vida personal no. O, per exemple, amb Esto es la guerra, vas participar en una lluita reivindicativa. Ets pancartera. Sí, allà sí que em poso combativa. Em sap molt greu les injustícies. I sí, quan tot el tema d'Iraq, que ens vam unir, vam començar un grup d'actors a Madrid, que després es va fer aquí també eco, perquè aquí a Barcelona va haver-hi una activitat molt forta, però ens trucàvem i què esteu fent per allà? Era la plataforma Cultura contra la Guerra, que va funcionar molt i que va fer moltes coses. Encara hi som, encara ens reunim, encara fem alguns actes, perquè la situació no ha acabat. La Sílvia, cada vegada que interpreta un paper, per exemple, Aquí no paga nadie, utilitza un perfum diferent. Sí o no? Sí, però quan una interpreta o busca la psicologia del personatge, sempre té que buscar moltes coses i té que incorporar moltes coses, inventar moltes coses també, no? I aleshores, fa molts anys vaig decidir també posar-li un perfum, perquè la memòria sensorial del nas és potser la primera que tenim quan naixem. Els nens, els nadons, tenen molt... oloren a la mama, no? I penso que emocionalment és una de les parts més importants, l'olfato, no? Perdona, però puc veure quina olor fas? Sí. Bé, anda que tu... Però jo sempre porto la mateixa, Ja. Què passa? Que se t'ha vist el plomero, Ramon. Tot el rotllo de la pregunta, de la tècnica d'interpretació, només la volies olorar. Haver-ho fet a l'entrar. Bona nit, Sílvia, et puc olorar? Tània, És teu, Ramon. què hi fas aquí? Doncs comentar la jugada amb les germanes Miranda, amb la petita Júlia. S'ha notat. Els Amaya també els oloraràs, suposo. Sí, segurament. Escolta, que estàs gelosa? Jo, no. Amb tots aquests homes que tenim aquí per olorar, De què feu olor vosaltres? De moltes coses, de 3D. A veure, ho comprovem. A veure com és l'olor del 3D. Vols que venim? Jo vull olorar-te tu. Home, sí, sou tan valentes aquí d'interrompre l'entrevista. Passo revista. No passis revista. Jo et vinc a olorar a tu. S'ha canviat el compte aquí, Això és Una altra vegada, fruita no. tropical. Tu? Sí, un suc que m'he pres. A mama. A mama, sí. A mama. A veure. Què? Però no, és que, Com de Ramon, mar, no? Fas bona olor, tu també, Que sí? però no és com... Et veníem aquí a olorar tu i ja estàs aquí formant fila, no sé què. Mira, ara podríeu anar a olorar els diables, que segur que fan olor de sofre. És a dir, ens estàs engegant a l'infern directament. Directament. Va, Amb els diables. ja t'olorem. Tània, vinga. Ara ens hem fixat amb l'olor que fa la Sílvia, però diuen que tens les cames més maques de l'estat espanyol. Jo? Sí. Això es farà fa 20 anys. Ara ja no. Ja no? Això caduca? Sí, Té un home. termini només? Sí. Aquí ho ha dit, això. Em fa gràcia. Havies pensat mai en assegurar-te-les, com la Marlene Dietrich? No, perquè... No, però jo reconec que un actor, sense alguna part concreta del cos, no és tan fàcil que tingui feina. No és com un banquer o no sé, una persona que es dediqui a la ràdio, no? Que encara que no tingui... Però sí que s'hauria de contemplar això, que tinguéssim... Tu de feina no has tingut problemes, especialment al teatre, a la televisió. Al cinema potser és on t'hi has dedicat menys. Com és? Sí, per una qüestió d'oportunitats. Quan m'han oferit cinema no he pogut fer-lo perquè estava ocupada fent una altra cosa o no m'ha agradat el projecte i sí, he fet 4 pel·lícules en realitat i ja m'agradaria tornar a fer alguna pel·lícula, però ja arribarà. T'estimo, ets perfecta, ja et canviaré. Quantes vegades t'han intentat canviar? A mi no ho aconseguiran pas. Però ho han intentat? Tots, tothom, quan s'enamora, vol canviar la persona. Com dèiem al musical que tu has dit, ens passem mitja vida buscant la parella perfecta i quan la trobem ens passem una altra mitja vida intentant canviar-la. I això és això. I a tu t'han intentat canviar mai?
Doncs sí, jo canviar o que em canviïn. Que et canviïn a tu. Sí, clar. Bueno, a canvi de què? Un camell? Això a Turquia, quan vaig estar preparant la Gran Sultana, em van voler canviar per uns camells, però no em vaig deixar. La teva parella és del teatre. De què parleu a taula? De teatre. Sí, de teatre. No, també perquè tenim la productora Voràgine, que ara estem preparant uns altres projectes, encara no puc dir, però, clar, hem de parlar perquè som productors, hem de parlar. Has fet mai de dimoni? Ai, em sembla que no. Idees de dimoni sí que n'has tingut? Allò per fer alguna malifeta? Bueno, no, però he fet un personatge molt dolent, que era l'Alexia d'Anna i los Siete, que va ser molt dimoni, i m'ho vaig passar molt bé. Però deu ser molt divertit, no? Fer de dolent? Sobretot contra l'Anna i los Siete. Sí, per això era divertit, sí. Nosaltres estem a punt de donar-te la concessió de 3 desitjos. Perquè ho fem amb els convidats que tenim en el 3D i suposo que ja te'ls pots començar a rumiar perquè ara em prendrà nota el nostre geni. Oh! Què ens sumes? No, faig... O de sobac. Molt bé. És la meva olor. Geni, volem... Digues. 3 desitjos. Oh, volem. Tu ja tens a la Sílvia Marsó, eh? No, però és ella que vol el desig. Ella els vol, ella. Molt bé. Doncs vinga, va, prenc nota, Sílvia? Vinga, endavant, digues. On el miro, amb ell? Allà, sí, està allà, està escoltant. Ai, tu, t'acostis tant. Digues. 3 desitjos? Sí. A qui t'agradaria conèixer? A qui m'agradaria conèixer? Sí, personatge. El Robert De Niro, que és el meu actor favorit. Robert De Niro. Robert De Niro. Quin objecte, quina cosa, què t'agradaria que et portés el geni? Què t'agradaria tenir? Home, a mi sempre m'hagués fet il·lusió, quan vaig fer Doña Rosita la soltera, com ho va estrenar a la Xirgu, jo sempre em preguntava, el llibret on va estudiar ella el text de l'Orca, m'agradaria tenir-lo, a veure si va apuntar alguna cosa, perquè jo el meu el tinc tot ple de coses apuntades i de claves del personatge, de no sé què. I dic, com treballaria la Xirgu, aquest personatge tan profund? I m'agradaria tenir el seu llibret, però això no m'ho podeu aconseguir. El geni ho pot aconseguir tot. Apunta. Bé, faré el que pugui. El llibret de Doña Rosita la soltera. I ara un lloc que t'agradaria anar? Doncs mira, com estic visquent amb tanta voràgine d'aquí cap allà, m'agradaria anar a la selva. La selva amazònica, que no la conec, i és un dels desitjos més grans que tinc a la meva vida, i no he tingut temps d'anar, ni ocasió, i tinc moltes ganes. Algun lloc... Concretant una mica... A Manaus, Geni. Agafaria un avió fins a Manaus. Manaus. Vinga, doncs. A preparar-ho, que... Vaig a preparar-ho. De seguida els hem d'oferir. Escolta, ara que dius això de que agafaràs un avió, al pont aeri tu ets una bona clienta, no? Sí. Perquè vius a cavall de Barcelona i de Madrid. Sí. M'he passat mitja vida viatjant amb el pont aeri. Però ara han sortit altres companyies, I d'aquí, catalanes. I no has decidit mai quedar-te en alguna de les dues ciutats, en algun dels dos indrets, per una miqueta més de temps? Sí, durant molt temps vaig viure a Madrid perquè no tenia més remei, perquè tot el treball em sortia allà i és un treball interessant que no es pot tampoc renunciar a fer. Però ara he decidit venir a Catalunya. Tinc moltes ganes de tornar a la meva terra. Quan vaig tenir el meu fill ja vaig voler que naixés aquí, que fos català, i ara doncs tinc el projecte de venir. Són 2:06 de 12, el moment en què el geni fa realitat els desitjos de la Sílvia. Endavant, geni! Quin geni més carinyós que tenim. Quin era el primer desig?
Quin era? El primer era una persona, no, el Robert De Niro. Abogada. Hola, abogada. ¿Cómo estás, abogada? Te quiero. Ya sabes, Silvia, te quiero. Sí, tengo que decirlo. Abogada, tengo que decirlo. Y lo Et digo. falta la cosa aquesta que té ella. La cosa que me la pongo aquí ahora. Hola, abogada. ¿Qué tal, abogada? Satisfeta? ¿Satisfecha, abogada, o aún no? Podemos quedar más tarde, abogada. Home, no s'hi sembla molt, no? Que no? En persona, o sigui, no, però... Bueno, me estás diciendo que no me parezco a mí mismo. ¿Me estás diciendo eso? ¿Que no me parezco a mí mismo propiamente, abogada? Passem al segon o què? Abogado. El segon, quin era? un moment. Era... Ah, sí, te lo voy a decir. Mira, aquí tengo el libreto de Chigurita Chirgu, Chagamira y Mirga Sí. Margarita Chirgu. Ah, sí? Cuando se abre en la mañana, roja como sangre está, abogada. Roja como sangre, pero yo no he tenido nada que ver con eso, abogada. El rocío no la toca porque se teme quemar, abogada. ¿Te sabes el resto? Pues no me acuerdo ahora. Pues lee conmigo. A ver. Abierta en el mediodía. Abierta en el mediodía, es dura como el coral. El sol se asoma a los vidrios para verla relumbrar. Molt bé, molt bé. I l'últim desig? ¿El último cuál era? El de Manaus. Hem d'agafar un avió perquè si no, no arribarem a la selva amazònica. Pues mira, Manaus, dup, tururú, vámonos. Vámonos a Manaus. Venga, Manaus. Adéu, Sílvia. Molta sort.